Aquesta casa aïllada és una de les que tenen més a prop una torre de la línia de molt alta tensió. Segons han mesurat avui l'equip de topògrafs, contractat per l'assemblea Noa Lamat, entre el braç de la torre i l'edifici només hi ha 17 metres. Segons l'acord que van arribar a la Generalitat i Red Elèctrica, a l'hora de fixar el traçat definitiu, però, es garantia una distància mínima de 100 metres. Segons els Antilínia, les distàncies imposades per la Generalitat a nuclis i cases s'incompleixen en diversos punts del traçat. Hi ha 14 nuclis on s'incompleixen els 500 metres establerts com a distància de seguretat. Hi ha 7 vivendes on s'incompleixen els 100 metres imposats també com a distància de seguretat. I entre aquests també hi ha... A més a més, hi ha una fàbrica d'incubació de pollastres i tres granges eh, destinats a la cria de bestiar per al consum humà. L'equip de topògrafs ja ha fet els mesuraments en mitja dotzena de punts. Un cop tinguin l'estudi tancat, el faran servir per denunciar la Generalitat als tribunals per atemptat contra la salut pública i falsedat documental. L'associació No a la Mà també mesurarà la distància de la línia amb l'autopista en diversos punts, ja que segons el reglament electrotècnic d'alta tensió ha de ser de com a mínim una vegada i mitja l'altura de la torre. Mercè Sibina, TV3, Fallines.